Darwin opina moltes coses sobre la natura i opina fonamentalment que la natura no és opinable. Darwin, com qualsevol persona il·lustrada de l'època, dissortadament avui no passa, no? Darwin havia llegit en Hume, i en Hume, bastants segles abans de Darwin, ja havia dit que de la natura no es poden extreure lliçons. El que és a la natura no ens crea cap norma, no ens obliga a ser d'alguna manera, no ens ha de dir res respecte a com hem de configurar les nostres societats. Quan en Darwin publica l'origen de les espècies, gairebé no n'hi ha cap de prejudici. Tot són idees molt raonables. Un vivia molt tranquil pensant que el món estava ple de proves de l'existència de Déu, que resulta que no són tals proves. Això és precisament el que en Darwin demostra. Demostra la teoria de l'evolució, demostra que la selecció natural és el mecanisme dominant d'evolució, però sobretot fa que unes idees que eren fantàstiques, que s'estudiaven sota el nom de teologia natural, que eren idees relacionades en intentar interpretar Déu en funció de la seva manifestació, en funció de la seva obra, la creació, totes aquestes idees són incorrectes, les podem llançar. El món és com és per l'efecte de l'evolució per selecció natural. I el disseny que observem és només aparença de disseny. La natura no ens ha de dir res respecte a com hem de configurar les nostres societats. Per una banda, tenim el prejudici de que la natura és sàvia. És clar, són milions d'anys de selecció natural que ens han optimitzat i ens han perfeccionat. Això és mentida. La selecció natural ni perfecciona ni optimitza. Simplement serveix per sortir del pas. I d'altra banda, l'escola de pensament de que el darwinisme està basat en competitivitat i en la lluita per l'existència. I per tant és lògic que la natura sigui cruel i competitiva. Una altra falsedat. El darwinisme sosté que hi ha una competició, però no tanca la porta a la cooperació i a l'altruisme. Ans al contrari, l'obra i l'explica, no? Totes aquestes polèmiques són absurdes, són polèmiques que no es basen en cap evidència real i en Darwin, en principi, les havia d'haver acabat. Curiosament, això no passa. Curiosament, les idees d'en Darwin s'usen ben tergiversades per defensar altres prejudicis. Avui en dia ens assalta contínuament un ideari, jo diria, no ecologista tonto, però a falta d'un millor qualificatiu biocentrista, no? Que diu que tot allò que és natural és bo, que allò que és natural no pot tenir efectes secundaris, cosa que és mentida, que allò que és natural doncs és sempre sa i sostenible, i a la natura no hi ha cap mena de sostenibilitat, que allò que és natural és millor perquè està reciclat i no tenen cap efecte nociu per la natura. Hi ha un ideari que ens planteja la natura com una mare que té cura de tots. I això no és així. Tampoc és el contrari, la natura no és una bruixa cruel i sàdica que ens vol torturar. La natura simplement és, i el que hem de fer és entendre-la bé per mirar d'encaixar-hi tan bé com puguem, no? Si ens basem en prejudicis, no ens en sortirem de molts dels problemes que tenim. El darwinisme no tanca la porta a la cooperació i a l'altruisme.